Hem fet 70 anys el dia de Nadal, curiosament, em vaig caure. És absurd, però em pensava que no anava amb mi. No em vaig voler vacunar perquè la meva vida social s'havia reduït molt. I sí que al principi pensava allò, bueno, això que es vacunin els altres, però és un error. El que he vist aquesta setmana aquí és horrorós. Horrorós veure una persona jove, alta com en Sant Pau, vostè, que se'n va. 8 dies ens trobat i no reacciona. Es podia haver estat jo. No hi ha paraules per dir el que és un negacionista en aquest moment. I és intolerable, és relacionar el debat de la llibertat personal amb el debat de la salut. I això és el que estan fent alguns interessats, interessos espuris per vendre llibres i per no sé què fer. Ara és vacuna, vacuna i vacuna. Tinguis 20 o tinguis 70. I jo he tingut que aprendre-ho de la pitjor manera possible, que és quasi morir.